Doncs, bueno, fantàstic, fabulós, i gràcies a que puguem veure ballarins que estan fora i els puguem veure aquí. M'ha encantat l'escenografia, tenen un gran nivell, tot, immillorable. Fa 35 anys que venim a veure'l tot i a les dues butaques tenim sempre les mateixes. Ho trobàvem a faltar, feia molt de temps que no anàvem a cap espectacle i la veritat que fa goig, no?, poder tornar a poc a la normalitat, no? I també això, per exemple, en aquest cas, que són ballarins catalans que estan a altres companyies i veure com tornen a casa per fer espectacles, no? M'he quedat molt sorprès del nivell d'aquesta gent. Vull dir, no tenen res a envejar de companyies londinenques o vieneses o qualsevol altra companyia. Trobo que eren bastants ballarins joves que tenen la carrera bastant per davant encara, però bé, sí, és el que hi ha bastant de talent i que d'aquí poden sortir coses molt bones. Sweet